Què us agrada, com us ha quedat? Sí. Està preciós. Té molts colors. Amb quin color us ha agradat més treballar? A mi tots. A la Carmen tots, molt bé. Com a mi. I a la Laura també. A mi també. El negre. El negre. I a l'Eri? El negre. El negre. Amb el vermell t'ha agradat? I el Bruno? El negre. El Héctor? Amb tots. Amb tots. I la Júlia? Amb tots. També. I el Xavier? Amb el verd. Amb el verd, que ha de treballar. I el Llago? Amb tots. Amb tots, també. A veure, la Miguel, amb quin color li ha agradat més? Amb tots. Amb tots. Està preciós, eh? Un aplaudiment ben fort. Escolteu, si ara ens mirem els dos costats, aquell costat d'allà i aquest costat d'aquí, quin diríeu que té més calor? Que té el vermell. Quins són els colors que tenen més calor? El vermell i el taronja. Molt bé, molt bé. Aquests són colors de calor, aquests d'aquí? No. I el verd que hem dit que era un color que tenia què? Clar, clar, perquè amb què està fet, Júlia, el verd? Amb quin color barregem? Amb blau i el groc. Molt bé, molt bé. Per fer el taronja... Si no està el taronja, vermell i groc. Molt bé. I si no està el vermell, el groc. El groc. I els ha sortit una pintura com feia? El Kandinsky. I us en recordeu com es diu el senyor que ha fet aquesta música, el compositor? Xonda! Us agrada aquesta música? Sí. Us fa pensar en formes? Sí. Quines formes heu dibuixat amb la música aquesta? Jo amb el groc he fet les ones. Jo també. Us en recordeu per què Vasily Kandinsky pintava així? Perquè tenia una malaltia de l'ús. Us en recorda com es diu? Sinestèsia! Què és el que més t'ha agradat?
de l'obra de Kandinsky a tu? El qual de les cerques i el tren. El qual de les cerques i el tren. Perquè ets el seu treballat a classe, oi? Sí. Molt bé. I el Pablo? A mi m'agrada el quadre del tren. Per què? Perquè té molts colors. I quin és el color que més es veu en el quadre del tren? És el color que a tu més t'agrada, eh? El negre. El negre. El negre. El de la corona i el de les floretes. I per què t'agrada més aquest? Perquè té de molts colors. Quin color et sembla més alegre de tots? Mira-te'ls bé. El groc. El groc. Et sembla molt alegre? Sí. T'agraden els colors? Sí. Quin color us agrada més? El blau. El vermell. El blau. M'agrada el blau fort, a més que taronja. I el taronja, qui li agrada? A mi. Aquest palet i aquest quadrat pues, s'assembla a... A una destral. Sí. Aquest tros. Diu el David que sembla una destral. Abans hem preguntat el més alegre, i heu dit el groc, i el més trist. El negre. Eh que sí? Sí. I ara Paula, quin és el que més de tots, Paula? El rosa. Però Kandinsky pintava amb el color rosa? No! A veure, els que tenen la bata taronja, que vinguin aquí un moment. Aquí va tastar taronges. A veure. I ara les bates vermelles, aquí. Dos! Només dos, eh? I ara les bates blaves. Aquí. Ara, banda bata blava. I ara les bates grogues, aquí. I les bates verdes, aquí. I les bates roses, aquí. Qui guanya? Quin color guanya? Molt bé. I la pintura que ens ha agradat? T'ha agradat?